arribem com a les 5 per allà, però des que sortim de l'escola. Arribem, berenem i després comencem amb els deures. A mi m'agrada fer els deures, anar a jugar i fer activitats. Estàvem fent una de català, crec. Sí, una de català. I m'ha sortit bastant bé, estic orgullós. Amb aquestes coordinacions de les escoles una mica ens van dient quines necessitats té o quines dificultats en aprenentatges tenen els infants i llavors és el que treballem. Sobretot en tema de comprensió lectora. Són nanos que ens trobem que hi ha a l'escola tot es fa en català, tenen moltes dificultats en l'idioma, tampoc és un idioma que es parli a casa. Llavors també a part d'això tenim algun voluntari que és més especialista, sobretot en temes de l'ESO, matemàtiques, en tecnologia, que ja has de tenir aquí un cert nivell. Aquí, si no entenc alguna cosa, ho poden explicar i m'ajuda moltíssim. Sobretot quan d'un dia a l'altre tinc deures, els puc aprofitar aquesta hora per acabar-los i no fer-los a casa i tenir temps lliure. M'agradaria ser mestra, o perquè a mi m'agrada ajudar. Fem molt de treball amb famílies perquè creiem que si no hi ha aquest acompanyament de les famílies, aquí sí que venen 4 tardes a la setmana, però hi ha d'haver aquest treball fora d'aquí i nosaltres som el suport que ells tenen. És un centre que fa molts anys que funciona i és un punt de referència del barri. De fet, la gent ve aquí amb derivacions, però cada dia hi ha famílies que ens demanen poder estar al centre.